La cuina d'en Jaume. Sóc en Jaume Camproví. Des de Sitges. Avui farem mandonguilles hindús. Ingredients per les mandonguilles: un quilo de carn de xai, 3 dents d'all picats, cilantre fresc i julivert picats, gingebre ratllat, 16 grams de llevat, 2 o 3 cebes en puré, 3-4 ous batuts, una tassa de pa ratllat, 2 cullerades de postes de sal, una cullerada de pebre vermell, una cullerada de postes de pebre negre, una cullerada de garam masala, mitja cullerada de xile, una i mitja de curri en pols, una de comí en pols. Com aquell era en gra, aquest l'hem molt amb el molinet de cafè. Aquí tenim el bol, on hi posarem primer la carn. Tot seguit la ceba. Anem barrejant, mica en mica, que es vagin integrant els ingredients. I afegim el julivert i el cilantre, que estan ben picats. I el gingebre. I els alls. Tot ben picat. Com més picat sigui, més rodones ens quedaran les mandonguilles i els ous que hem batut primer. La sal. I a qui li agrada més salat, amb aquesta ja en tenim prou. Qui en vulgui més que li posi. Ara hi posem el llevat dins del pa ratllat, perquè així ens quedarà molt més barrejat. I aquest resultat l'incorporarem també a la barreja. Epa! Aquí ho tenim. Ara ens falten les espècies. Hi posem el comí, que havíem triturat, havíem molt amb el molinet, el curri, també posarem el xile. Si el voleu més picant, en podeu incorporar més. Aquest no ha quedat massa picantó. Una miqueta, una punta. El nostre gust també. Cadascú s'ho fa al seu aire. El garam masala. I el pebre negre. Les espècies depèn de cadascú. En podeu posar més o en podeu posar menys. I si us en falta alguna, tampoc passarà res. I el pebre vermell. No ve d'un pam. I anem barrejant. Ho fem amb les mans perquè no quedava prou integrat. Ha de quedar molt integrat perquè quan fregim les mandonguilles no se'ns obrin. Aquí ho tenim i ho deixem reposar mentre anem a fer la salsa. Aquí tenim els ingredients per la salsa.
6 tomàquets madurs, 2-3 cebes, gingebre, all, cebollí, cilantre fresc i menta, iogurt, sal, sucre de coco o mel, caldo de carn o pollastre, i les espècies garam masala, cúrcuma, pebre negre i comí. Aquí les tenim plegades. Posem un raig d'oli a la paella i tot seguit hi afegim la ceba. La ceba que nosaltres hem picat. Un cop es va fent transparent, i afegim el gingebre i l'all. Que estaven ratllats. Ara és el moment de posar-hi les espècies. Com gairebé no hi ha líquid, i amb la mica d'oli que queda a la ceba, aniran sortint els aromes i els olors d'aquestes espècies, perquè es torraran una mica. Molts pocs minuts. No volem que s'escremin. Ara hi afegim el tomàquet. I dues cullerades de sucre de coco. Hi podeu posar mel, si voleu. Ja està mig cuit. I afegim el caldo concentrat que teníem fet de dies abans. I les herbes? El cilantre i la menta, que també havíem picat. Ara ens queden els dos iogurts. Una mica de sal, el gust de cadascú. Si no teniu problemes amb la pressió, n'hi podeu posar més. Realça les espècies. Ara farem les mandonguilles, les boles. Ens untarem les mans amb aigua perquè no se'ns enganxin la carn. I anem fent les boles. És important que la ceba hagi quedat ben puré i el cilantre i el julivert verd siguin ben picats, ben trinxats, perquè si no se'ns obriran les boles, les mandonguilles, al fregir-les. Aquí en tenim un grapat. Ara anem a fregir-les. L'oli ha de ser ben calent, que no se'ns obrin. Un cop estiguin daurades per les dues bandes, ja les podem retirar. I després les acabarem de coure amb la salsa que hem fet abans. Els hi donem la volta.
Un cop cuites, els reservarem i els hi posarem sobre d'un paper de cuina perquè absorbeixin el greix. I aquí les tenim. Ara les deixarem de 15 a 20 minuts que vagin fent el xup-xup i s'acabin de coure. Aguaiteu, quines mandonguilles hindús i tenen un gust. Aquí estem preparant el plat i l'acabarem guarnint amb una miqueta de iogurt per sobre i el cebollí picat. I molt bon profit!